l'Ajuntament es va oferir a firmar un conveni, a pagar per avançat la construcció de l'escola, i al final ens van dir que no, després de mesos de silenci ens van dir que no i que no hi havia diners i que no es firmaven convenis. La nostra sorpresa al trobar-nos que sí que es firmen convenis, però segons el lloc. Sembla ser que fora allà no se'n firmen. Aquí doncs, el que falta és molta sinceritat, perquè sempre que hem preguntat a l'Ajuntament o a l'AFA de tota la història, sempre ens diuen que estem en bona posició, però no ens diuen quin lloc. Portem 8 anys aquí i sempre hem vist barracons i ens agradaria saber com seria una escola més gran i poder tenir més espai, que hi vinguessin més nens, perquè com que és petita no poden venir gaires nens. Les sortides, les entrades, doncs clar, evidentment tenim fred. Canviem de classe, quan plou ens mullem i llavors doncs al pati, al no ser un espai públic, no hi podem plantar arbres nous, llavors no disposem d'ombres i sí que això creiem que seria una de les coses que ens agradaria molt i que seria un benefici per als infants dels propers cursos.